procés que utilitzo en la realització dels meus treballs és paradoxal respecte de la rapidesa en la qual intento plasmar l'obra. La preparació del suport i de la realització de la pintura a l'oli em pot portar un promís de 2, 3 o 4 dies previs a l'acció de pictòrica. Per cada obra que es fa, cada treball que es fa, normalment realitzo dos formats de m20 per m20 i que preparo cuidadosament. El suport és de fusta i està preparat amb un mínim de 4 capes, que és a base de cola orgànica més blanc d'Espanya. Aquesta preparació atorga una característica d'absorció de l'oli molt important, que fa que quan empasto fortament la pintura tendeix a retenir-se bé en la superfície i així em permet fer un treball gestual, matèric, treballant en vertical. Normalment per fer una peça preparo aproximadament entre 1,5 kg o 2 kg de pintura a l'oli que faig prèviament. Aquí tenim la pintura a l'oli preparada per la propera obra, aproximadament ja entre 1,5 kg i 2 kg de pigment barrejat amb oli de llinosa refinat. En aquest vídeo veureu una miqueta el procés que faig servir per elaborar correctament la barreja entre el pigment i l'oli, eliminant que es quedin grumolls i que tot el pigment estigui perfectament barrejat amb l'oli de llinosa. És important que l'oli tingui una bona plasticitat, a la vegada que també sigui capaç de mantenir la seva corporitat a l'hora de fer-li un gest. Per exemple, si el portem cap aquí, ell s'ha de mantenir seguint, diríem, el gest que se li doni i ha de ser capaç d'aguantar-te i suportar-se. La compaginació entre la caracterització matèrica i la formalització, diríem, d'aquesta pintura a l'oli, juntament amb la resolució o la forma de preparar el suport, és la que em dona la possibilitat de poder aplicar l'oli d'una forma matèrica i treballar en vertical.
Bé, ja heu vist una mica com és el meu treball diari dintre de la meva proposta plàstica. Aquests suports que s'han estat treballant aquests dies, juntament amb la pintura, a l'oli que heu vist que està preparada ja, la deixarem, en el cas de la pintura la deixarem amassar 24 hores més i demà prepararem una acció. Concretament serà la peça 2287, que és la que li correspon d'una forma correlativa segons vaig treballant la meva proposta. Per tant, moltes gràcies per l'atenció.